Vinga, conta'm-nos un poc el superàvit que teniu i com el podreu invertir en guany. Sí, bueno, pues en guany un any més, nosaltres el vàrem presentar en el darrer plenari la liquidació de l'any 2019 i un any més, pues, tornant a tancar amb molt bones xifres. El superàvit que hem liquidat en guany és de 3.533.000 euros, per tant, és una xifra important, però a part d'aquest superàvit, sabeu que també sempre se xerra de romanent de tesoreria, que és aquesta famosa quantitat que els ajuntaments se queixen que disposam fins i tot en els nostres comptes bancaris i que no podem emplear. Nosaltres el romanent de tesoreria enguany puja a 4.972.000 euros. Per tant, seguim insistint de que és necessari de que a qualque moment se flexibilitzin aquestes xifres per nosaltres poder destinar inversions. Sí que veure que enguany i dins el marc de totes les ajudes que s'estan traient per poder pal·liar el dany del Covid, el govern ja molt des de l'inici de l'estat d'alarma ja va informar que el 20% d'aquest superàvit enguany podria anar destinat a ajudes socials. Per tant, nosaltres per primera vegada, perquè antes sabeu que només se podien fer pues, obra pública, inversió en financerament sostenibles, no se podia destinar res a ajudes socials. Enguany s'hi podrà destinar aquest 20%, que nosaltres ens dona una xifra de 341.000 euros. Per tant, sí que dins lo dolent estem una mica més tranquils, perquè pensam que és una xifra important pues, per un municipi petit com a Son Cervera. En breu veureu que la regidora de serveis socials vos presentarà en quin projecte destinarem això. Ara les estan donant forma, no seran només destinats a ajudes tipus aliments, sinó que estem posant en marxa programes sociolaborals per incorporar gent bueno, que ha quedat sense feina i que probablement aquest estiu no en podran fer. Aquesta quantitat s'invertirà en això i també per contratar més treballadors socials encara de ser necessari, perquè s'ha ampliat molt la demanda. Per tant, sí que estan contents perquè de totes aquestes xifres que tenim que se queden, bueno, pues, l'únic que podíem fer era cancel·lar deute, ara almenys 341.000 euros les podran destinar a tot el tema de serveis socials i despesa social. Nosaltres també hem de dir que el tema del deute l'anant reduint any rere any, ho sabeu, ara mateix estem un 20%, és el rati d'endeutament, el nivell per mes és el 110%, per tant, anant molt, molt per avall. Sempre us record que l'any 2012 nosaltres ens vàrem situar a 17 milions d'euros de deute públic i ara estem sobre uns 3 milions i mig, per tant, hem estat capaços en bueno, 9 anys o 8 anys de tornar més de 14 milions d'euros de deute. Tot i així, sense renunciar a inversió, nosaltres sí que era que vàrem assumir el compromís de no endeutar molt més i totes les inversions que anem fent de carrers, com ara el projecte del Passeig Marítim, Pere Antoni Cervera, l'oficina de turisme, la plaça nova que començarem en breu, pues tot ho fem amb recursos d'altres institucions que ens donen subvencions i sempre una part va finançada per nosaltres. Per tant, per aquesta part estem contents, perquè tot i que hem hagut de contenir molt, molt la despesa, i és vera que l'equip de govern amb això està molt estricte en el compliment aquest, pues, almenys pues, han pogut accedir a moltes subvencions intentant no deixar-ne passar cap per anar fent millores en el poble. I també enguany he de dir que estem esperant ara mateix a veure si la llei d'estabilitat pressupostària, que complim, òbviament, complim regla de despesa, sostre de despesa, ho complim tot, si se tornarà a deixar, com s'ha fet els dos darrers anys, de poder destinar part d'aquest romanent a inversió en financerament sostenibles, que això també abarca reforma i envelliment de carrers, perquè ara nosaltres mateixos tenim més d'1.300.000 euros que sí que hi podrien destinar en això. Vull dir, complim tots els paràmetres en guany per poder-ho destinar a obra pública. Sabeu que nosaltres fa anys que duim de remolc el projecte del carrer de Joana Roca, que creiem que és un projecte que bueno, transformaria bastant el que és el centre del poble, quedaria molt emmarcat amb aquestes reformes que anem fent, on ampliant moltíssim, o ampliaríem molt les aceres, és un carrer, limitaríem molt el trànsit perquè la gent optar més per la via de circunvalació. I enguany, que és la primera vegada que hem vist com una mica d'esperança de poder-lo fer, perquè és un projecte que, i amb aquesta xifra pràcticament arribam, de moment l'Estat encara no s'ha posicionat, no ens ha dit si flexibilitzarà aquesta regla de despesa que ho ha anat fent els darrers anys amb molt de condicionants que enguany nosaltres complim tots. Per tant, estan satisfets de la liquidació, tenim molt bons resultats, molt bons ratis d'endeutament, ho complim tot,
destinar aquestes ajudes que he dit abans a serveis socials, que crec que donaran bastant de sí perquè són molt de dobbers, i quedam a l'espera de poder gastar aquest prop de 1.400.000 euros en reformes a dins el poble, que bueno, els dos partits que estem a dins l'equip de govern, així ho teníem pactat, que faríem aquesta reforma. És una reforma que és pràcticament inviable fent-la en recursos propis, quan no te deixen gastar aquesta part, per tant, quedam a l'espera. Jo dic, esper que ho puguem fer, perquè sempre ens passa una cosa o una altra, que després en el final no poden disposar, però tenim encara més de mig any perquè el govern se posicioni i deixi el que fa tants i tants d'anys que sol·liciten els ajuntaments, que es poden disposar de romanent de tesoreria, perquè al cap i a la fi això ve donat dels impostos que pagam tots els ciutadans. Nosaltres l'únic que demanem és que si els nostres ciutadans fan aquest esforç i paguen aquests impostos, no tot el que volem és poder-ho disposar per gastar-ho dins el municipi i no per ajudar a l'Estat, que està bé durant uns anys, a que ells equilibrin el dèficit que han de presentar davant d'Europa, perquè al cap i a la fi és això. És a dir, ens fan tancar a tots els ajuntaments en xifres molt altes de superàvit per ells, per justificar i davallar la seva xifra. Jo crec que els ajuntaments, en general tots, fa molt d'any que fan bonda, fa molt d'any que fan els deures, i crec que ara ja és ben hora de dir, mirau, això ho heu estalviat amb molt d'anys i és ben hora que ho puguen disposar. Però bueno, quedam a l'espera d'això i contents almenys de poder destinar-ho a ajuda social, que creiem que enguany sí que serà de lo que més necessitarem. He de dir també que aquesta partida esperam incrementar-la, ja ho hem anunciat, en partida de festa. Sabeu que reduïm en el mínim el que gastarem enguany dins les festes patronals, per tant tots els sobrants també aniran a serveis socials. Imaginant que des de cultura, des d'esports, que hem hagut de deixar de fer molt d'actes que estaven programats, també podran anar a serveis socials. Per tant, jo crec que a final d'any haurem pogut destinar una quantitat molt, molt important a ajudar la gent, que és el que a dins un municipi turístic enguany més necessitarem. Molt bé.